sense perdre ni un minut ni una paraula, i a la mirada la il·lusió per viure l'ara, a punt per marxar fins on ens portin les cames, batecs al pit, amor i lluita per equipatge. Des de la CUP entenem la nostra tasca política com un projecte des de baix, des de les bases, cap a les institucions. Els 5 primers candidats es van escollir en una assemblea i per votació oberta a l'assemblea a totes aquelles persones vinculades a l'esquerra independentista i que hi volguessin assistir. La resta dels candidats va ser escollit per l'assemblea local. Per continuar empunyant la vida. Aquesta llista neix de la voluntat d'un col·lectiu força jove, emprenedor, de gent sobretot compromesa amb l'entorn de Sitges i vinculada a les seves entitats, moviments socials i de lluita, i grups del municipi, que ens preocupem per l'actual situació del poble. La CUP no busquem tan sols un seient en l'Ajuntament, busquem fomentar el debat, trencar amb les fórmules merament representatives i estàtiques, que s'han convertit en el dia a dia d'entendre la política, que desemboquen en aquest desencant vers els polítics i els partits que tenim avui dia. El que més ens engresca del projecte és el fet de defensar el territori a partir de les persones, amb la idea que tenim de construir un Sitges més participatiu i actiu en aquelles qüestions que l'afecten. Carrer Major avall recordo la veu clara que parla de veritats com punys, busco paraules, cançons que surten d'un balcó, portes antigues, persones que van recordant i recordant somriuen, una veu que s'apropa, un adeu a la por. Només tu saps el que has de fer per veure més clar aquest món. Minuts robats i una escapada a la platja, instants de sorra i el temps que s'evapora com l'aigua. Hem fet petjades sense bitllet de tornada, mars de somnis per creuar. La vida és un viatge, la vida és respirar aquest moment, qui sap demà, una mirada al sud, cançons que travessen els murs, i si s'apaga el cel no deixarem perdre l'estel. No deixis de lluitar, una mirada, una abraçada, un